Bueno, estem amb la Neus Costa, un dels Premis Sant Jaume d'aquest 2023. Enhorabona! Gràcies, moltes gràcies. Què va sentir quan li van comunicar el premi? Veiem, amb desconcert, és a dir, me vaig quedar, vols dir, que merec aquest premi? Me vaig quedar un poc així, i llavors vaig quedar pensant quin podia ser el motiu, i bé, finalment he fet una doble reflexió de quin és l'esperit d'aquests premis, que al final no és més que premiar o reconèixer gent de Silla o gent molt vinculada a Silla, i vaig pensar que era molt polit per aquesta part, molt polit, i per l'altra banda vaig pensar que bé, que és veritat que he estat sempre a l'escola de Sant Ferran, i sí que és veritat que allà he coincidit amb un grup de gent que sempre hem intentat dur endavant la innovació, la qualitat dins l'educació, lluitant per l'escola pública, i per aquesta banda dic, bé, doncs està bé, estic contenta i agraïda, molt agraïda. Sí, vostè s'ha caracteritzat sempre per aquesta lluita per l'escola pública de qualitat, perquè també jo l'he sentit a vostè mencionar en diverses ocasions que això és el que garanteix la igualtat d'oportunitats dels infants, no? Dels futurs i futures persones que han de conduir aquesta illa, no? Clar, garanteix igualtat, és a dir, dona la porta que mos iguala a tots, és l'espai allà on tots hi tenim el lloc on créixer i on conèixer-nos. Les institucions tenen l'obligació de cuidar-la perquè és la garantia de futur, de que tot el talent que tenim, que n'hi ha moltíssim, vagi endavant. També és veritat que tots pagam, que tots, no? Per tant, vull dir, mereix que se la cuidi, se la mimi molt, i la societat s'ho mereix, no? Bé, Sant Ferran, vostè s'acaba de jubilar i se'n va per la Porta Grossa, no? Sant Ferran deixa unes instal·lacions formidables, de primeríssim nivell, però és cert que ha costat una barbaritat. Com van ser aquests anys fins a arribar al moment desitjat, que és el d'ara? Va ser un camí llarg. Va començar en el moment en què l'escola de Sant Ferran creix, passa de ser un centre d'una línia, a poc va incrementant. Nosaltres amb uns 5-6 anys doblam, és a dir, som un centre absolutament, tots els nivells tenen 2 cursos, som doble línia total. Clar, en el moment en què passa això, no acabem dins el centre. És veritat que el centre antic és un centre en el qual hi tenim molt d'afecte, jo particularment, he passat 30 anys allà treballant, me l'estim moltíssim, però no s'hi cabia. Vull dir, les instal·lacions havien quedat totalment obsoletes i escasses, no? De fet, hi vàrem viure el Covid, que jo vaig pensar, quan va passar tota aquella història, vaig dir, molt bé, els altres centres tenen espai per desdoblar grups i tal, nosaltres no en tenim, nosaltres hem d'estar aquí dins, sortirem a la premsa cada dia perquè ens confinaran contínuament, i no va ser així, vull dir, ho vam fer molt bé. Llavors, clar, ens van començar a instal·lar aules modulars, primer en van instal·lar 2, després 3 més, fins que en vàrem arribar a tenir 8. Sí, crec que 7 o 8 em van arribar a tenir, ara ja m'he descomptat, aquests 2 anys se m'ha oblidat, però vam arribar a tenir pràcticament la meitat del centre dins aules modulars. Van ser uns quants anys i, clar, hi havia pressa i necessitat, perquè no ho podíem, pensa que és el que hem dit, hi vàrem viure el Covid allà dins, i va ser molt complicat, però bueno, es va començar a posar-se primer pedra i de poc en poc ha anat endavant. És veritat que hi va haver endarreriments, hi va haver que Sant Ferran de les Roques van trobar roca allà baix i va anar un poc a poc, però finalment el curs anterior, és 22-23 no, és 21-22, en setembre vàrem estrenar centre, i crec que va ser a tu també que t'ho vaig dir, que l'estrenava a Silla. Vull dir, no és només l'escola de Sant Ferran que ha tingut aquesta sort que se la mereix, sinó que repercuteix al final en la millora de la qualitat de l'escola pública de tota Silla.
Parlem d'escola pública de qualitat. Vostè deia de la necessitat de cuidar aquesta escola pública. Si em permet, penso que Formentera té una sensibilitat especial cap a l'educació pública des del principi dels temps, no? El fet de que hi hagués una part molt important de la població formenterera que hagués hagut de marxar de Silla i aquesta diàspora es trobés doncs, amb un món diferent, no? I obrís els ulls, va fer que també donguessin importància a la necessitat de la formació, no? Sí, jo crec que sí, que aquí a Silla es valora. Jo mateixa vaig haver de sortir a estudiar fora, és batxiller, és a dir, vaig fer la primària aquí i després vaig haver d'anar a Eivissa, havia de quedar tota la setmana allà i tal. És una necessitat, jo entenc perfectament la gent que vulgui anar a un altre centre que no sigues públic, m'apareix perfecte, però crec que tothom ha de tenir l'accés, és a dir, no estem parlant que no hi pugui haver altres centres que no siguin públics, correcte, però tothom ha de tenir l'oportunitat d'accedir a un ensenyament de qualitat. I això ho té que donar la pública, i això s'entenen que preocupar les institucions i tothom. I de fet és així, Vull dir, jo no n'estic parlant des de la reivindicació, que sí, perquè sempre hi ha que voler estar millor. Però l'escola pública, entenc, jo mentre he estat a la direcció de centre se m'ha escoltat i se m'ha ajudat. Jo sempre he trobat en les institucions recolzament i el fet que hi hagi l'escola nova ho és. En quant a personal, sempre hi ha que estar lluitant, sempre hi ha que estar demanant, no ho regalen, no? Però sí que jo crec que hi és i està encaminada cap aquí. De fet, a l'escola estem dins la xarxa de centres de programa de millora i transformació, nosaltres estem dins una xarxa de canvi intensiu i també som un centre Pro A Plus, que rebem fons europeus i fons que venen del Ministeri per millorar l'educació. Bé, atenció a la diversitat, inclusió de famílies, tot això que és un poc terminologia, un poc molt d'educació, però que tot això s'està centrant a l'escola pública per millorar-la. Jo crec que s'està fent un esforç i s'està fent una gran feina per part dels docents de formació, d'implicació, molt interessant i preciós en el mateix temps. L'educació moltes voltes es converteix en una arma política, si em permet. Uns es tiren cap a una banda, uns altres es tiren cap a una altra. Com veu, Neus, el moment actual des del punt de vista de la política educativa? Jo crec que les lleis d'educació haurien d'estar consensuades. No pot ser que cada vegada que tenim un canvi de govern tinguem un canvi de llei educativa, perquè els docents mos tornem locos. És a dir, llei educativa, tires, te formes, dalt. Ara no, anem a veure. L'educació no ha d'entendre de colors polítics. Vull dir, si justament mos estan dient que, a vegades, no, això que diu d'adoctrinar, no? Si no ha de ser això, hi ha d'haver un consens, hi ha d'haver un acord. I jo crec que les lleis educatives no s'han de fer des de la política, sinó de la professionalitat dels que n'entenen, no? De totes maneres, per altra banda, també he de dir que als centres educatius tenim una autonomia de centre, tenim uns documents, tenim una ideologia de centre. Qualsevol llei que se faci sempre passarà per aquesta ideologia de centre, i això és inevitable. Qui diu ideologia, que no se me malinterpreti. Vull dir, tenim, com dir, les nostres circumstàncies, les característiques del nostre alumnat, les característiques del nostre entorn, del nostre moment, i a partir d'aquí fem feina. No podem fer feina deslligats de la realitat del nostre alumnat i de les nostres famílies. Per tant, ho hem de
m'explic, no? Ho hem de fer venir tot bé. Vostè rep el Premi Sant Jaume, però el rep el món educatiu de Formentera. Vostè ha parlat moltes vegades del seu equip, no? Jo crec que també és un bon moment per fer un reconeixement a aquestes persones, no? Sí, absolutament. És a dir, simplement som part d'un equip de docents professionals fantàstics. És a dir, a mi em deien, enyoraràs la feina, no? Vam fer un dinar i tal, i em deien, enyoraràs la feina. I jo vaig dir, no, la feina no l'enyoraré perquè jo faré altres coses, però vos enyoraré. És a dir, allà hi ha un equip de gent amb una inquietud molt grossa per millorar l'educació, que jo crec, tiraré una floreta, crec que hem fet un model d'escola a seguir, és a dir, a imitar, o que puga servir de guia, crec que sí que ho hem fet. Vam començar fa molts anys, ens mantenim allà i se segueix fent feina. És veritat que ha sortit gent, ha entrat, però es manté un equip de gent amb moltes ganes de pensar en l'alumnat, de pensar en les famílies, no de pensar en nosaltres, sinó de pensar en ells. I bueno, dono fe que això és així. El premi és... Jo també me l'he pres com a dir, ets representant, d'acord, com que te jubiles, acabes, t'ho donen, però ens ho estan donant a tots. I també hi ha donant la medalla d'or a Teresa Costa, que va ser directora abans d'allò. Són uns premis molt especials per a la nostra escola. Crec que s'està premiant a l'escola de Sant Ferran a l'engròs i em fa molt, molt feliç. Enhorabona. Gràcies, moltes gràcies.